Manolo? No, jo sóc el Quim. Però tu ets el Josep, no? No, no. Vinga, tio, que sí, home! Què tal, Josep Majo? Que no, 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 em dic Josep, no, em dic Jordi. Ah, tu ets el Jordi. Ah, sí. Bueno, doncs, però jo, mira que estava convençut de que et deies Josep, perquè he vist les fotos que estem al bateig de la teva filla, eh? I sortim allà tots en la festa. Al bateig de la meva filla? Però si jo no tinc cap filla. Però bueno, jo he estat a... Ah, no? Doncs qui no. Seria els de les fotos? Hòstia, justament jo estava veient unes fotos on sortia aquella sortida que vam fer a Sant Feliu de Codines. A Sant Feliu de Codines? Ah, no, tu vols dir l'excursió que vam fer a Sant Llorenç Savall, tio. Sant Llorenç de Savall? Sí, on sí. On està això? Jo no he estat mai allà. No? No. Però bueno, és igual, és igual. Tu, la teva dona es diu Maribel, que és molt simpàtica i me'n recordo molt d'ella. No, hòstia, la Maribel. Manolo. Com que Manolo? No és Maribel? No, que sóc gai, home. Ah, ostres. Però bueno, tu llavors no ets el Josep? No, sóc el Jordi. I tu tampoc ets el Manolo, no? No, jo sóc el Quim. Ah, doncs, pues, disculpi, perdoni, no he volgut molestar-lo. No, no, tranquil, encantat. Encantat, sí, encantat. Sí, molt de gust. Sí. Ai, perdó, perdó, que jo anava cap allà. Ah, jo també, jo sí, també. Sí, encantat, molt de gust, molt bé, eh? Molt. Hehehehe